Aquesta polla negra del Port de Sóller era un perill per als conductors i vianants. Avui, 5 membres de l'Associació Balear de l'Arbre li han tallat les branques mortes i totes aquelles que suposaven qualque risc per evitar haver-lo de talar per complet. Aquesta operació ha suposat talls intermitents de trànsit durant gran part del dematí. Allà és Marc Garriera. Margalida, bon dia. Han acabat ja amb la feina? Bon dia, idò, si ja fa una estona que han acabat de saquear aquest poll gairebé centenari i fa també una estona que s'ha reobert totalment el trànsit la via. Han estat els voluntaris de l'Associació Balear de l'Arbre durant prop de més de 3 hores i mitja han fet feina per eliminar aquestes parts mortes i seques i també per eliminar aquelles branques que ara mateix no són un perill però que per exemple en créixer i haver-hi una ventada també podien suposar un perill i podien caure a la via. Són autèntics especialistes, són també voluntaris i els han vist penjats a més de 10 metres d'alçada fent feina en cordes. En total han saquejat més de 3.000 quilos de branques. Aquesta primera part de la feina ha acabat avui, però demà es tornarà a tancar parcialment aquesta carretera perquè els operaris del Consell de Mallorca han de venir a eliminar una part de ciment que hi ha a la base de l'arbre i també han de posar senyalització reflectant, enrevoltant la soca per millorar la seguretat dels conductors. Després d'enfilar-se el poll i posar les cordes de seguretat per poder fer feina a 15 metres d'altura, els voluntaris han aixecallat les parts mortes i després han tallat les branques de l'arbre que podien comprometre l'estructura. Si aquest arbre estigués en un parc, en un jardí o en un torrent, el deixaríem fer talment com està. Llavors la prioritat és seguretat. El poll està ben a la vorera del camí del Camp de Samà. El Consell de Mallorca el volia tallar, però l'Associació d'Amics de l'Arbre el va estudiar i va concloure que no tenia danys greus i que el podien salvar per viure unes dècades més. L'arbre també està just aveïnat d'unes cases. L'amo Jaume Colom se queixa del mal que les arrels fan a la seva finca i vol que el tallin. Qui és qui està a càrrec? Si ara jo tinc el cotxe aquí de dins. I el vent, la rebassa branca, m'ho tira aquí damunt. Qui és qui es fa carn? Això no soluciona res. Allò que està abraçat de llevar d'una vegada i res més. En canvi, per l'Associació d'Amics dels Arbres, aquest poll és un arbre singular i únic, que val la pena protegir. Ells, que són professionals molt qualificats d'aquest sector, han consentit perdre un dia de feina per venir a saquejar-lo. La nostra feina, a part de ser una feina, també és una vocació. M'agraden els arbres, estudiem els arbres per nosaltres són molt importants. I clar, aquest arbre és molt especial. Ara l'associació farà un seguiment de com evoluciona el poll. A més, el Departament de Carreteres del Consell de Mallorca instal·larà pilons que enrevoltin la soca per evitar accidents.